A veure, han plantejat algun pacte ja? Bé, no hi ha pacte, Vingui, però hi ha vingui. consens. Hi ha consens, estem d'acord amb una mateixa idea. Ah, sí? Anem a canonitzar el president Maragall. Eso está bien. Jo em sé Déu nostre senyor, em conformo, Serà un honor per A veure, és nosaltres. molt bonic que amb el descrèdit en què ha caigut la política catalana, almenys tinguem un detall cap al president que es retira de la vida política. Claro que sí, hombre, claro que Doncs vinga, ja ho tenim tot llest. Apa. Ara? Sí, home, ara mateix. sí, ara mateix. Vinga, apa, agafeu-lo, vinga amunt. Vinga amunt. Apa, els terços. I ben foc. Vinga, fins aquí. Algú pot explicar què significa això? Quina mena de canonització és aquesta? Home, doncs això, una canonització, no la veus, literal, l'anem a canonitzar. Canonització. Està convençut del que fa? Sí, home, sí. Ho faig per Catalunya. Ha signat amb notari. 5, 4, 3, 2, 1... Allà, jo crec. Ha desaparecido. Jo crec que és cap a Singapur. Ha anat cap a Singapur, direcció a Singapur. S'ha perdut de vista. Adéu, president. Et trobarem molt a faltar. Sí. Hòstia, quin viatge, tio. Bagdad, que cabrons! Però bueno, aquí també faig falta. Bueno, aquest país està com anestesiat, tu. Li falten nous reptes i noves emocions. D'entrada faré un nou estatut. Després nomenaré un govern iraquià, d'esquerres i catalanista. No, catalanista del costat xit, No fotem cagarela, no. Serà la bomba, això. Ui, perdó. Vaig arreglar aquest entuerto. Ei, paisa, ¿estás libre? Bueno, és igual. Figueret, porta'm a Bagdad. يلا مرغي محمد لا اله الا حمله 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 محمد لا يمول